Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us porto un vídeo molt especial, és el primer preguntes i respostes que faig. I em semblava el moment adequat per fer-lo perquè ara que ja estem a punt d'arribar als 300 subscriptors ja podia tenir més de dues preguntes i que una no fos de ma mare. I també em semblava bona idea fer aquest vídeo per avui, dia 29 d'agost, perquè és el Dia Internacional del Videojoc i des de la comunitat de Creadors TV hi ha tota una sèrie d'iniciatives. Us deixaré un link a la descripció amb la programació dels diferents directes que es faran durant tot el dia a Twitch, i jo també volia participar-hi aquí a YouTube, i m'ha semblat que fent preguntes i respostes era la forma més ràpida i divertida per entretenir-vos. Tinc les preguntes aquí al mòbil, aquesta m'ha semblat que havia de ser la primera. YTV, gràcies Aitor, em pregunta per què vas començar a pujar vídeos en català i què et motiva a dia d'avui per seguir fent-ho. Alguna vegada he respost per Twitter i també a l'entrevista que em van fer, deixo el link del vídeo aquí a dalt, però ho torno a repetir per tots aquells que sigueu nous. Jo mai havia tingut la pretensió de ser youtuber i de fet vaig començar a mirar YouTube molt tard, potser als 18 o als 19 anys, i segurament si ho hagués començat abans m'hauria fet youtuber als 15 o als 16, perquè sí que m'agradava comentar els meus partits de FIFA. Jo me'n recordo que tenia Snapchat i li ensenyava els gols i els fitxatges que feia el meu amic David i em deia no, has de provar un tití, no sé què. Sí que m'agradava parlar-ne, però no necessitava explicar-ho al món. I de fet vaig començar a explicar-ho a Twitter fa 2 estius per mi. Jo estava intentant fer un projecte més o menys realista i em faltava perspectiva, necessitava veure què volia fitxar, què volia vendre, com tenia l'equip. I vaig apuntar-m'ho allà, i per això era en català, perquè era per mi, jo penso en català. Llavors, si ho faig per mi, evidentment serà en aquesta llengua, és que no ho havia ni plantejat. I després, fa un estiu, es va posar super de moda el mode carrera a YouTube, i llavors em vaig dir, potser va ser l'hora de penjar a YouTube el contingut que a tu t'agradaria veure. I això volia dir un tipus de mode carrera que a mi em sembla més realista i també amb aquest tipus d'humor que intento fer i aquestes brometes que hi col·loco, i en català, perquè no hi havia contingut de FIFA en català. La idea era aquesta, penjar el que a mi m'agradaria veure. Com que no ho puc veure, creo jo el contingut. I el que em motiva a dia d'avui a seguir fent-ho, doncs, és això. Jo em crec el que estic fent, crec que té sentit i crec que finalment s'està agafant consciència que és important que el català es trobi en tots els àmbits, i això també vol dir a YouTube, això també vol dir parlant de FIFA. Crec en el que faig com a projecte sociolingüístic, pràcticament. M'agrada jugar al FIFA i ja està. Molt bé, següent pregunta. En Darth Segador pregunta quin va ser el primer FIFA que vas jugar o tenir. Doncs el primer FIFA que vaig tenir va ser aquest d'aquí, el FIFA 07, i després vaig tenir el FIFA 10. Us deixo aquí en pantalla una foto perquè no el tinc, li vaig deixar a un amic que encara juga a la Play 2. Però trobo que és important mencionar el FIFA 10 perquè va ser el meu FIFA preferit fins que no vaig tenir el FIFA 16 per la Play 3, que tampoc us puc ensenyar perquè em vaig vendre el FIFA 16 i la Play 3 per poder-me pagar part de la Play 4. Però bé, el FIFA 10 m'encantava perquè podies crear-te un equip, que és una cosa que tots esperaven que es pogués fer ara al FIFA 21, i em vaig crear el Massachusetts Football Club i m'ho vaig passar pipa amb aquell equip. Vaig començar amb De La Peña i Quaresma com a estrelles, tenia jugadors creats, evidentment, com Drulik. Recordo que vaig fitxar Messi, que era 97, no vaig voler fitxar ni Rooney ni Cristiano, que en queien malament, però sí que vaig fitxar Carlitos Vela. Vaig descobrir el jugador que després ho va petar a la Reial Societat quan encara no era ningú i va arribar a ser 91, i també hi havia Quallarela quan era jove, no sé, tenia un equipat, m'ho vaig passar pipa. Vinga, la següent pregunta, que està una mica relacionada. L'Héctor em diu, algun cop has tingut el PES? I et compraràs el FIFA 21? Doncs jo, de fet, no he tingut mai el PES, però per la senzilla raó que quan em vaig comprar la Play 2 vaig preguntar què era millor aquell any, el 2007, i em van dir que el FIFA, i ja no he canviat. I sobretot perquè després el Pro ha empitjorat molt. Però jo vaig començar jugant al Pro a casa dels amics. Jo me'n recordo estar a casa d'un amic amb el Pro 2004 i jugar sempre amb el Mónaco, amb Chevanton i Adebayor. Chevanton feia unes xilenes que flipes. I després a casa del meu cosí sempre jugava amb el Pro el 2005 i el 2006, que recordo que Eto'o feia uns gols des del mig camp també al·lucinants. I sobre la pregunta si em compraré FIFA 21, la resposta és sí, i això ho relaciono amb les següents preguntes. S_Cornet em diu, has pensat passar mai al PES? Doncs la veritat és que no, perquè he provat aquest any el Pro 20 a casa d'uns amics i no m'ha agradat. Em semblava molt lent. No arribaves mai a l'àrea a xutar. No diré que no tenen llicències, perquè això amb un mod ho soluciones, poses un pendrive, baixes tots els arxius i ja tens totes les cares reals, tots els escuts, totes les samarretes, que això és una cosa que no es pot fer amb el FIFA. L'any que ve tindrem el Piemonte Calcio i la Roma tampoc tindrà escuts, i en canvi això en el Pro es pot solucionar molt ràpid. I a més, posar aquests mods també és el que et permet crear-te un equip de zero, que és el que a mi més em crida l'atenció. Si això ho pogués fer amb el FIFA, doncs realment podria fer un mode carrera, crear-me l'equip del meu barri i portar-lo a primera divisió. Següent pregunta, el Pablo ja té clar que em compraré el FIFA 21, però que vol saber si serà per la Play 5 o per la Play 4. I també vol saber quin serà el meu primer mode carrera amb el FIFA 21 i per què. Doncs em compraré el FIFA 21 per la Play 4 perquè el 99% del temps estic jugant al FIFA, perquè és el que més m'agrada, és pràcticament l'única cosa a la qual sé jugar i perquè és del que faig vídeos i és el temps que tinc.
i per tant no em compraré una nova consola per jugar només un joc i a més el primer any d'aquesta consola sempre té més bugs, és més cara, no ho faré. I sobre quin serà el meu primer equip per aquest FIFA 21 tinc dues idees pensades. La primera és anar-me'n a un equip de segona divisió d'Alemanya i posar-lo primera, com ha estat a punt de fer aquest any i com ja vaig aconseguir fer el FIFA 18, vull tornar-ho a provar aquest any amb vosaltres davant de les càmeres i després també em ve molt de gust provar la Ligue 1 francesa amb l'equip que ha guanyat més lligues. Si sabeu de quins dos equips parlo, deixeu un comentari a la descripció, us regalaré un gomet. I ara la Beatriz em pregunta com ets tan guapo. No m'esperava tu amb aquesta pregunta aquí. Doncs suposo que és gràcies a la genètica dels meus pares que m'han fet molt bé per fora i per dins ja, bueno, això és un altre tema. I ara la pregunta que m'heu fet diverses persones, l'Alexis em diu: creus que el Messi marxarà del Barça o està en veritat pressionant per canviar la direcció del club? Això ja vaig intentar respondre-ho en el meu vídeo, l'últim que he penjat sobre el Barça, us deixo també per aquí el link si el voleu mirar. La cosa és que jo allà deia que Messi marxaria al final de temporada gratis a un altre equip, però aquesta temporada encara es quedaria. I ara sembla que no, que finalment sí que marxarà aquesta temporada. I jo crec que és irrevocable, però si el que volgués ara mateix és fer caure la directiva, jo crec que s'ho hauria plantejat abans. Ara sí que veu que vol marxar i punt. Però bueno, això és bastant complicat de respondre, necessito una pregunta una mica més fàcil. Aviam què em diu el Sergi. Partida al FIFA amb amics o un bon polvo? No sé si això és més fàcil de sí que és més fàcil de respondre. Ja em passo moltes hores ara jugant al FIFA, fent vídeos, i sí que m'agradaria més veure-us a vosaltres, quan vulguis quedem, però... aviam, saps? Què vols que et digui? Molt bé, següent pregunta. Nou a Barreres em pregunta: amb qui jugaries abans un mode carrera, Real Madrid o Espanyol? Crec que podria fer un mode carrera amb els dos equips, però seria irònic. I si fitxés pel Madrid, doncs intentaria fer una mala gestió i que ho perdin tot, i si jugo amb l'Espanyol doncs intentaria fer una gestió realista fent que em baixin totes les estrelles que volen seguir a primera i enterrant l'equip a segona divisió i fent-lo baixar a segona B si pogués. I ara aquí tinc una pregunta del Gerard CC, moltes gràcies Gerard, que em diu: Gais i futbol, per què s'amaguen? Quin futbolista del Barça creus que ho podria ser? És un molt bon tema i jo crec que s'amaguen perquè avui en dia encara no està del tot normalitzat ser gay, i especialment en el món de l'esport. Crec que en el món de la cultura i la música sí que està més acceptat perquè allà es pot ser sensible i això és una altra tonteria. Què passa, que ser gay és sinònim de ser sensible i ser futbolista sinònim de ser un macho alfa? No sé, són prejudicis de la societat, de l'afició, dels mateixos futbolistes, de les marques. Estic segur que molts futbolistes no ho diuen perquè això es faria perdre molts patrocinis, perquè hi hauria companys de vestidor, els molt imbècils, que dirien doncs ja no vull dutxar amb tu, i perquè l'afició li posaria la creu. Recordo que fa uns mesos Borja Iglesias va aparèixer amb les ungles negres i molts aficionats del Betis li van començar a dir maricón, que d'estos no queremos en mi equipo, que li rescindissin el contracte, i Borja Iglesias va sortir dient que se les havia pintat per conscienciar contra el racisme, perquè és quan estava passant tot allò als Estats Units que està tornant a passar, i al final va dir, doncs saps què, crec que també em serveix per conscienciar contra l'homofòbia i m'agrada molt, me les deixo. Mica en mica suposo que hi haurà més futbolistes que s'atreveixen a fer gestos com aquest. El problema és que quan fan un gest així, automàticament se'ls pren per gais com una cosa despectiva. És el que li va passar al porter del Bayern, Manuel Neuer. Va sortir a defensar un company que anònimament havia dit que era gay i per tant Manuel Neuer va passar a ser gay. I si s'estigmatitza els jugadors que no ho són però surten a defensar els que sí que ho són, em sembla molt difícil per un futbolista que ho és sortir de l'armari, perquè tota la repercussió aparentment encara és negativa. I per tant, no sé quin jugador del Barça ho és, però no faré aquest joc de pensar que pel seu aspecte aquest ho podria ser, perquè estaria ajudant a estigmatitzar, estaria ajudant a allargar aquests tòpics i no és el que a mi em toca fer. Espero que ho entengui, Gerard, aviam si la següent pregunta és una mica menys compromesa. Doncs el David em diu: va, mulla't, per tu quantes Champions consideres que té el Madrid? Cabron. Jo el que tinc entès és que la Copa d'Europa va ser un torneig que va organitzar la revista L'Equip i va crear un comitè d'organitzadors i el Santiago Bernabéu, el president del Madrid, en va ser el vicepresident. I per tant es va transformar en un torneig on el Madrid podia escollir bastant els convidats i en els primers anys no van ser ni els campions de Lliga els que hi anaven. Vull dir que el prestigi de les primeres edicions sí que és una mica dubtós. Però jo penso que no ens hem de capficar amb les Champions en blanc i negre al Madrid, que la nostra madriditis està molt aguda, però que el problema més recent el tenim a casa, el tenim amb les 3 Champions que ha guanyat el Madrid i que no són per culpa dels escàndols arbitrals, que també hi són, sinó per culpa de la mala gestió del Barça. No pot ser que el Madrid guanyi 3 Champions seguides, 4 en 5 anys, mentre Messi està en els seus millors anys de la seva carrera. No pot ser.
Molt bé, següent pregunta del David. No preguntaré Ronaldinho o Messi, que és obvi. Millor Guardiola o Xavi? A mi també em sembla bastant òbvia aquesta pregunta i la resposta és Xavi. Xavi ha sigut el millor migcampista, ha sigut que ha portat el ritme del Barça més guanyador i de la selecció espanyola més guanyadora. En canvi, Guardiola va ser un futbolista molt bo, però que va tenir molts problemes. Recordo que va estar anys arrossegant lesions amb els isquios i després també quan se'n va anar al Brescia va tenir un problema per un fals positiu de dòping que el va fer marxar a Qatar, diria que era. La carrera com a futbolista va quedar una mica atacada. Evidentment, com a entrenador és el millor entrenador de la història, és que ha canviat la història recent del Barça, però ara mateix, claríssimament, Xavi jugador, Guardiola entrenador. I l'última pregunta del David és, a banda del FIFA, a què més jugues a la Play? Ja us he dit que el 99% de les vegades jugo al FIFA, començant pel FIFA 7, després el FIFA 10, el FIFA 11, el FIFA 13, després el FIFA 16 i ara FIFA 18 i FIFA 20. Sí que per desconnectar una mica amb aquesta Play 4 he provat un joc que es diu City Skylines, que has de fer un pla urbanístic. Et donen una illa, tot de color verd, enmig del mar, i ho has de fer tot, des de l'enllumenat, les canonades d'aigua, has de posar zona de fàbriques, zona de vivendes, has d'anar a fer que creixi, pots acabar posant un estadi de futbol, és molt xulo. Aquest joc sí que m'ha agradat, és més chill, pots jugar sense estressar-te com quan jugo al FIFA, escoltant musiqueta, això m'ha agradat. I sí que a les anteriors consoles havia jugat una mica més. A la Play 2 havia provat molt el Fórmula 1 del 2005, i jo sempre era Raikkonen perquè és el meu preferit. També havia provat molt el Gran Turismo i se'm donava fatal, però m'agradava, era guai allà conduir el teu cotxe. I després el FIFA Street, que no és ben bé el FIFA, és un joc meravellós. M'ha decepcionat tantíssim el mode volta del FIFA 20. Van dir que seria com tornar a jugar al FIFA Street i una merda. I aquest és el meu únic joc mode història que he tingut, el de Nàrnia. No me l'he arribat ni a passar, perquè veieu lo dolent que era i lo poc que m'interessant. Crec que tard o d'hora hauria de provar una altra vegada amb algun joc bo de veritat. I per últim, aquest d'aquí el tinc per la Play 3, no l'he provat. No he provat el Need for Speed, vale? O sigui, sóc així de desastre. També em van donar l'Assassin's Creed, me'l van deixar i no el vaig provar. Bé, és mentida, vaig jugar-hi uns dies a casa d'un amic i se'm va donar fatal i per tant ja no vaig començar a jugar allò a casa meva. Molt bé, següent pregunta. El Jaume em diu, quin és el millor porter amb qui has compartit vestuari? Com t'agrada xupar càmera? Això vol... Tio, quin home. Vol que digui que ha sigut ell. I la veritat és que el cabron és bo, menys quan veu massa vi abans del partit. I ara nova pregunta, en aquest cas és del Simpli Nico, que em diu, si haguessis de triar-ne un, amb quin et quedaries? Esto es fútbol o Ronaldo 5 futbol? Em sap greu, Nico, però sóc més jove del que et penses i no he arribat a provar cap d'aquests dos jocs. Següent pregunta, l'Eric Cantonada em pregunta, què vol dir Apio? No sé si sabeu, però això és un hashtag que fan servir molt els pro-boixos nois, i la gent que està molt a favor d'aquesta junta i que ara està atacant a Leo Messi, tots els tuits els acaben amb Apio. Però si busques a Google Barça Apio, el que trobaràs serà el conte del vinagre, que és un dels tios més horrorosos de l'ambient Barça actual, i després una recepta. Una recepta de la penya gastronòmica Barça sobre una ensalada Waldorf del suculent. Vale? No he sabut trobar més informació, tampoc m'hi he matat. Sí que he trobat una cosa que m'ha cridat molt l'atenció. Aquesta pàgina diu que Apio és sinònim d'homosexual. Llavors, no acabo d'entendre si això és així, perquè els d'Apio no ho entenc. Nova pregunta, en aquest cas, de la meva amiga Txell, que em diu, quin és el teu tall de barba del que et sents més orgullós? Inclou descripció gràfica. Un dels talls de barba que em van fer més gràcia fer-me va ser fa anys la barba de Fauna, us deixo per aquí una imatge, però entenc que ella vol que us posi aquesta imatge. Ai, em sap greu. Va ser per una funció. Si sou prou ràpids per apretar pausa i veure-la, doncs rieu una estona. Em queda bé, però semblo un xèrif dels anys 50, d'acord? I ara una pregunta del David, em diu, si haguessis de triar entre dinar amb Bartomeu, Coutinho, Jordi Alba i Semedo, amb qui dinaries? Coutinho segur que no. Si dino amb Bartomeu, espero que em pagui el dinar i que pugui cantar-li les 40. I després Semedo, senzillament em sembla molt dolent. Potser puc parlar amb ell i dinar i que em pagui el dinar. I el mateix amb Jordi Alba. Jordi Alba no em sembla dolent, el que em sembla és que està una mica apalancat, el que sí que és una mica cani, no sé quin menú podríem menjar. I per acabar tinc una ronda ràpida de preguntes fetes des d'Argentina. Hola Germán. Em diu, treballo actual o una altra professió que t'hagués agradat? Doncs actualment treballo al negoci familiar, tenim un bar-restaurant i tenim una botiga de plats cuinats i treballo allà mentre estudio. Llavors, quina altra professió m'hauria agradat? Home, doncs ho podem relacionar amb la segona pregunta que em dius, ¿estuviste cerca de ser jugador professional? El més a prop que he estat de ser jugador professional va ser abans de lesionar-me als genolls als 10 anys. Aquell any jo crec que m'haguessin pogut federar i ja es va acabar el meu somni llavors. I aviam, un lloc per fer vacances, lugar per a vacacionar. Doncs aquest estiu hem anat uns dies al Delta de l'Ebre. Us deixo per aquí una foto de les moltes que vaig fer. Entreu al meu Instagram, seguiu-me si voleu veure tant en tant les coses que penjo. Bàsicament són
Insta-stories del Tau, i després em diu menjar preferit. També penjo fotos de quan menjo verdura. Molta gent no en creu, però la verdura és el meu plat preferit, tio. M'encanta la verdura. M'he passat 15 anys de la meva vida sopant cada nit verdura. I la pastanaga tan dolceta, i aquella ceba, i aquella mongeta, i aquella patata. És el meu plat preferit. Evidentment hauria pogut dir pizza, hauria pogut dir macarrons, gratinats. Oh, que bons que són els macarrons gratinats. Però no sé, un arròs, és que m'agrada tot realment, però em quedo amb de veritat, o sigui, és que m'encanta la verdura, tio. I després, cantant preferit, doncs, Bob Dylan, i després també m'agrada molt Lucio Dalla, que és un cantant italià, i si voleu que digui un grup que us pugui sonar, doncs els Manel m'agraden molt, i després també ara estic molt enganxat a un grup americà que es diu Lake Street Dive, crec que ho he pronunciat bé, em flipen, ara mateix estic superenganxat a aquesta gent quan em vaig a la dutxa, o a Wolfpack, també, aquests també m'agraden molt. I després Boca o River, doncs diré River, alguna vegada que havia creat un jugador al FIFA l'havia posat allà, i si te digo Huracán de Parque Patricios, em sap greu Germán, sé que ets d'aquest equip, però conec el seu escut, és molt xulo. He intentat conèixer una mica més la Lliga Argentina amb el mode jugador que volia fer començant allà, però era molt dolent el gameplay. Tots els jugadors són molt tontos, com que no els puc dirigir jo com a entrenador, només puc ser el meu jugador. La màquina vol que tu siguis l'estrella i tots els altres són molt tontos, i se m'ha fet molt pesada la Lliga Argentina. Si aconsegueixo trobar la manera de fer més dinàmic aquest gameplay i sortir d'aquest país i fitxar per un altre equip, sí que m'agradaria fer aquesta sèrie finalment, seguint-la en el FIFA 21. És una sèrie que es pot fer ràpid, un capítol per temporada pràcticament, ensenyant com ha anat, els registres que he fet, gols, assistències, algun gol. Poden ser vídeos curtets, senzillament per ensenyar com va aquest mode, que d'entrada ja us dic que trobo que han pitjorat. En anteriors FIFAs em semblava que tenia més xitxa. I l'última pregunta, i amb això acabo aquest preguntes i respostes, és fins a quina edat t'imagines jugant al mode carrera? Doncs he començat parlant d'aquest tema i acabaré igual. Jo ara mateix estic molt il·lusionat amb aquest projecte, que penso que està començant a agafar embranzida i per tant no penso parar. M'ho passo molt bé jugant al FIFA, m'ho passo molt bé jugant al mode carrera, m'ho passo molt bé editant, m'ho passo molt bé veient que us ho passeu molt bé, que us agraden els vídeos, que em doneu feedback, que aquesta comunitat va creixent, que cada vegada som més. No pararé fins que me'n cansi, fins que ja no pugui més, fins que ja no em vingui de gust jugar. Si això arriba, doncs deixaré de penjar vídeos i us ho diré, però jo no penso parar de moment. Crec que tinc corda per anys i crec que es pot jugar al FIFA durant tota la vida. Tinc amics més grans que segueixen jugant-hi, tenen 30 anys, algun fins i tot ja és pare, i juga menys perquè el fill plora i es desperta i aquestes coses que fan els bebès, però ell quan pot hi segueix jugant, així que no pararé. Espero que us hagi agradat aquest preguntes i respostes. Si us ha agradat, deixeu un molt bon like i ja està, em despedeixo, molt bé, vinga, fins la propera, adeu-siau. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,